podcast de Revista Cambrils. Cambrilenquisme en estat pur. Molt bones a tots i benvinguts al primer programa de la segona temporada del podcast de Revista Cambrils. Tornem de les vacances i ho fem amb la festa major de la Mare de Déu del Camí a tocar. Pels carrers ja es nota que hi ha ganes de festa i que la gent està entusiasmada en tornar a viure aquells moments especials que només es troben al voltant de les festes. Enguany, a més, les entitats estrenen la Casa de la Festa, un equipament que han demandat al llarg de molts anys. Se'l mereixen, perquè la festa és gràcies a ells i moltes vegades no ho valorem prou. Esperem que el suport a les entitats festives, tant per part de la ciutadania com de les institucions, no es quedi aquí i es mantingui al llarg de molts anys, perquè només així ens assegurem tenir una festa major de primer nivell perquè la gaudeixi tothom. Soc l'Andreu Dalmau i aquest és el podcast de Revista Cambrils. El podcast de Revista Cambrils, amb Cristina Sierra i Andreu Dalmau. Doncs ja tenim aquí la segona temporada del podcast de Revista Cambrils i estic, com a la primera temporada, molt ben acompanyat per la meva companya de Revista Cambrils, Cristina Sierra. Com estàs? Andreu, ja estem aquí, segona temporada. Vam acabar amb Festa Major, tornem amb Festa Major, Acabem amb Festa Major i tornem amb Festa Major. Ens agrada molt la festa. Ens agrada molt la festa i saps que ens agrada molt també les històries de la política cambrilenca, perquè... Sí, què seria de nosaltres, no? Sense històries de polítics. Doncs ens quedaríem sense feina, segurament. Sí. Avui anàvem a començar amb la Festa Major, però ho farem primer amb l'actualitat, que és el que mana, i és que demà Camí Mendoza anunciarà que deixa la política. Cristina, com t'ha agafat la notícia? Home, ens ha sobtat molt perquè hem rebut la convocatòria i, clar, normalment aquests tipus de decisions d'abandonar la política activa normalment no s'anuncien, no? En una convocatòria, sinó que et diuen, diuen, el grup d'Esquerra o el grup de Junts o el que sigui, volem fer una convocatòria per parlar sobre l'actualitat política o alguna cosa així, no? Però clar, al veure tan clarament que anàvem sobre la Camí i que ja ens imaginem tots que era que abandonava... Ho deia textualment la convocatòria. Home, està xocant, la veritat. O sigui, hem fet tots com un crit a la redacció de dir, què? No? Sí, ha estat sorpresa. I el primer que hem dit és... I a pocs dies de la festa major, pobres els vileros i mariners, no? Que pobres el guió que el tenen fet. Doncs sí, han estat 10 anys a la política municipal activa per part de la Camí Mendoza, 6 anys com a alcaldessa, 2 com a membre del govern i 2 més a l'oposició, a una trajectòria que bé, va entrar directa com a regidora i com a alcaldessa, no? Sí, la Camí, jo quan la vaig conèixer era presidenta del Club Patí Cambrils, després treballava també a l'Ajuntament, imagina't, jo vaig tractar molt quan treballava al Departament de Festes. I llavors en sec va anar de candidata d'Esquerra a les eleccions del 2015 i en aquell moment Esquerra no tenia cap regidor a l'Ajuntament de Cambrils, els havia perdut a les eleccions del 2011 i clar, va ser sorprenent quan en sec van treure 4, no? I va poder ser alcaldessa, o sigui, i a més és que va ser... Amb Convergència i amb socialistes. I el dia que van ser les eleccions, ella feia 50 anys, perquè això ho recordem tots, perquè estàvem allí a la seu d'Esquerra i estaven allí celebrant el seu aniversari i també la victòria, no? de les eleccions. Han estat 10 anys molt intensos en la trajectòria política. Crec que hi ha pocs polítics que puguin dir que han tingut aquesta trajectòria tan moguda, perquè el primer mandat, diguéssim que va ser com a... Els 2 primers anys van ser molt tranquils, després hi va haver-hi l'atemptat, recordem-ho. Tot el tema del procés, també. L'atemptat, després tot el tema del procés, això li va costar també les desavinences amb els socialistes, llavors va revalidar l'alcaldia el 2019, però a partir d'allí es va succeir una sèrie de desgràcies, podríem dir, no? Primer de l'atac informàtic, al cap de poc temps el Covid, després va haver-hi la moció de censura, quan començaven a sortir-se, no? Forat, arribava un altre, no? Va haver-hi la moció de censura, després va poder tornar a estar en un govern amb el pacte de Junts, Socialistes i En Comú Podem, i de fet havia de ser, recordem, l'alcaldessa en el darrer any d'aquest mandat. I clar, es va acabar, tots sabem què va passar el mes de febrer, que va haver el canvi de govern, i clar, i ara estava a l'oposició, però Déu-n'hi-do, quins 10 anys, i a més també recordem que ha estat diputada a la Diputació de Tarragona,
però Déu-n'hi-do, una carrera molt intensa. Bueno, està clar que a 2 anys de les eleccions el fet de que marxi és podria ser una estratègia de cara als comicis i no sé si la primera impressió és que el candidat serà l'Aleix Rom o no, no sé com Home, ja fa temps que hi ha com aquest rumor, no? De que s'escolta que l'Aleix seria ja el candidat a les eleccions del 27. És veritat que també ens ha sobtat molt el tema de per què plega ara. No? A més, a escassos dies d'iniciar la festa major, perquè avui nosaltres ho estem gravant avui, però el programa sortirà una miqueta més tard, però ho ha gravat que falten 3 dies pel pregó de la festa major, que és el que dona l'inici, no? A la festa. I per què ho ha anunciat ara? No sabem. Suposo que demà explicarà també els motius de per què ara i no després de la festa major o a finals d'any, ja ho explicarà. Però és veritat que ara Esquerra es troba en un moment de que, clar, en 2 anys ha de preparar el que és aquesta, no? Doncs si finalment és l'Aleix, que tot indica que sí que seria ell, doncs ha de preparar una mica, no? Aquest camí, no? De l'Aleix cap a les eleccions i cap als comicis, a veure què passa. I de fet l'Aleix és una persona que ja està molt ben preparada i també té experiència, ja vull dir que és un bon candidat realment. Veurem quines explicacions dona demà la Camí Mendoza en roda de premsa i ja ho comentarem al proper podcast, si de cas, no? Si s'esclareixen algun d'aquests dubtes. Ara sí, un altre tema d'actualitat, el que teníem previst, la festa major de la Mare de Déu del Camí, que ja la tenim aquí. Tens ganes, Cristina, de quin acte tens apuntada? A veure, qui no té ganes de festa major i més després d'aquest estiu, vull dir que és que l'estiu fa molta calor, però l'estiu és molt guai, les coses s'han de dir, no? Llavors, actes de festa major, a veure, òbviament la nit del foc és un acte superemblemàtic, però també hem de fer referència a actes que s'estan consolidant, no? Com el del calot dels vileros, no? Que ja han consolidat el campament vilero, ara tenen la figura del calot, que també enguany hi haurà sorpreses, també la pujada de la cadireta dels mariners i marineres. Espera. No, ja està la marinera tirant cap a casa. Home, clar, a veure, home, si no tiro jo, qui tira? No tiraràs tu, vilero? A veure. Llavors, no, hi ha molts actes, la veritat que són quasi 4 setmanes intenses d'actes, que els periodistes no sé com acabarem, ara ho comentàvem quan veníem cap aquí, quan sigui el dia 12 estarem allí ja morts. Però ens agrada. Però ens agrada. I això, és una festa que és per totes les edats, hi ha activitats per als nens, xiquets i xiquetes, pels grans, tothom s'ho passa bé, és el punt ja de retrobada i que vas cap a la tardor, no? Ja, en plan que els creus ja comencen al col·le. Sí. Doncs, amb ganes. Enguany toca 2 actes destacats, que són la Festa Bastonera, que es fa cada 2 anys, enguany 10a edició, i també 10a edició de la pujada a la Galera, que són, sobretot la pujada a la Galera ha anat guanyant aquesta importància com l'acte festiu per excel·lència. Sí. I la Festa Bastonera, que també sempre ve de gust, no? Donar una volta pel barri antic, veient les diferents colles que venen per... Són 2 festes com diferents, no? Perquè la pujada a la Galera és la disbauxa total, no? De que te trobes gent que va darrere de la galera tranquil·lament, d'altres que van desmarxadíssims gràcies a begudes, entre elles el caminet, i bé, no sé, s'ha consolidat molt bé realment la pujada a la galera. De fet, parlant amb els organitzadors a vegades quan diem, ostres, Déu-n'hi-do, en 10 anys el que ha evolucionat, no, aquesta festa, i és que és veritat, perquè al principi eren com 4 gats darrere de la galera, no? Però ara és moltíssima gent que ho espera, també, sobretot els més petits també ho esperen molt, que tampoc entenen massa, no?, de què va la història, però que és anar darrere, realment és anar darrere d'una galera, no?, d'una bèstia de foc amb les xarangues i això. Però, són divertides. I la Festa Bastonera, que és una cosa més tranquil·la, només per la família, potser més tradicional. És tradició. Sí, però vull dir que aquests 2 vessants de la festa major, no? La tradició i també la festa. Sí. Un altre dels actes destacats serà la inauguració de la Casa de la Festa, que ja està acabada, ja ho hem parlat a la introducció del programa, una reivindicació històrica de les entitats. Però de fa dècades, pobres. Sí, ja era hora. De fet, el juliol tu vas fer una visita, que us van explicar com s'estava distribuint. És un espai que encara està mig ocupat per la brigada municipal, perquè hem de recordar que aquell era l'edifici on la brigada feia servir per guardar material, etc. I fins que no hi hagi una nau de la brigada construïda, una nova nau de la brigada, encara s'haurà de compartir aquest espai, que això és el que les entitats ara diuen, no? Que no ho deixem així, no ens oblidem que s'ha de fer l'última fase. Aquest espai, el problema que té és que ja s'ha quedat petit
per tota la dimensió d'entitats que tenim. És que, clar, si tinguéssim només 3 entitats, però en tenim moltíssimes, cada vegada hi ha més gent a les entitats, cada vegada tenen més material. Recordem que hi ha entitats que guarden material al centre cultural. Sí. Menys mal que tenim el centre cultural, però és veritat que s'haurien de donar una mica de manya al govern a decidir on ha d'anar la nau de la brigada, perquè, de fet, l'alcalde, el dia de la presentació aquesta de la Casa de la Festa... Va confirmar que la intenció és que vagi a Antigons, que és un polígon que s'ha de desenvolupar. Però el tema és que encara també reconeixen que potser va al polígon Belianes, llavors s'hauria de desencallar com a molt immediat aquest tema per poder ja, de que no s'aturi, perquè és veritat que les entitats és normal que tinguin aquesta por de dir ostres, ara ja està, hem complert, tenim Casa de la Festa, però no és el 100% del que s'ha acordat. No? Veurem a veure si el govern pren aquesta decisió i acaba de desencallar aquest tema. Més coses que han passat aquest estiu, s'han acabat les obres de l'Hotel del Pòsit. Cristina, ja semblava que no ho veuríem mai, però he de dir que vull que m'expliquis una mica, perquè jo, pràcticament des que soc petit, s'està construint aquest hotel i tu ho has viscut com a periodista durant molts anys. Jo he viscut des del primer dia, primeríssim, a l'octubre del 2013, que és que ho vaig haver de buscar i vaig pensar, ostres, ja han passat 12 anys, és que el temps passa molt ràpid i et fa com a vertigen, A l'octubre del 2013 es va presentar el primer projecte, que era de 15 milions d'euros, i sí que ens va impactar molt als periodistes que estàvem allí perquè van fer una presentació, ens van ensenyar les maquetes de com seria l'hotel, i l'hotel era bastant gran, tenia un pis més del que hi ha ara, però al final es va haver de retallar perquè els veïns es queixaven també i la Comissió Territorial d'Urbanisme va dir que s'havia de baixar aquest pis, que no podia fer-se, però a la façana, que era, a veure, s'ha de dir, era més maca del que ha acabat sent ara, hi havia com una cascada que estava pensada per projectar com anuncis, les hores, o sigui, una cascada d'aigua. Era molt xulo, la veritat, el projecte. Però, de seguida va haver-hi problemes, es va dir que estaria acabat o al juny o al setembre del 2015, van començar a sortir traves amb la Comissió Territorial d'Urbanisme, s'estaven acabant les llicències d'obres, van haver de fer diferents renovacions, llavors van tindre problemes entre els socis que havien de construir l'hotel, i fins que vam arribar a l'abril del 2019, que van fer una roda de premsa a l'Ajuntament per dir que se desencallava aquest projecte, estem parlant de 6 anys després, que es desencallava el projecte i que es presentava un altre, que és el que ha acabat sent ara, però de 18 milions d'euros. En teoria s'havia de començar al setembre d'aquell any, tampoc es va començar, i ja es va començar passat la pandèmia, però també amb problemes econòmics, hi va haver demandes de per mig, i per fi tenim hotel per gustos colors. És veritat que de fora no és massa maco, de dins sí que és espectacular, jo hi vaig anar el dia després d'obrir-lo. A veure, les vistes són privilegiades. Això t'anava a dir, força gent que ha pujat a la terrassa i al restaurant, no? Que com a mínim crida l'atenció els primers dies. O sigui, tu pots pujar, tu pots anar a l'hotel a veure les vistes, a prendre alguna cosa i inclús sopar, si vols, o picar alguna coseta. Però les vistes són molt privilegiades. A veure, jo, clar, des d'allí de la plaça del Pòsit mai havia vist aquelles alçades, no havia vist mai el port d'aquella manera, o el campanar, no, que el tens molt a tocar. A veure, ja veurem què passa, perquè també és veritat que primer es va dir que seria un hotel de tot l'any, que funcionaria, estaria operatiu tot l'any, ara diuen que serà de temporada. Clar, no sé a veure com anirà la cosa. En tot cas, és una obra privada, no? Li donem rebombori perquè està fet en un lloc emblemàtic, no? On ja abans hi havia un edifici com l'edifici del Pòsit que tenia importància, però parlem d'altres obres, en aquest cas obres públiques, no? Que sí que tenen una importància per la gent. Per exemple, els ponts del Molí de Vall i de Vilafortuny, que ja no existeixen, que ja és una carretera oberta al trànsit i canvia la fisionomia del municipi, perquè el pont aquell de darrere de l'institut, que ho hem passat tota la vida per sota, i ara ja és una carretera plana. Fa molta impressió. Jo crec que vaig passar el primer dia, que et vaig passar la foto de mira, ho estan obrint ara, i vaig passar amb el cotxe i feia una impressió passar per allà, perquè clar, t'esperaves no com la baixadeta, i no, ja no hi ha baixada. Jo cada vegada que passo per aquesta rotonda dic, m'agrada aquesta rotonda, digue'm friqui, però m'agrada la rotonda nova. La veritat és que et dona més seguretat. És veritat que el pont aquell era molt estret i quan passaven dos cotxes, depèn de com, hi havia una mica de perill de rascar una miqueta. Però, clar, està canviant molt tot, ara estem com a més connectats que mai i, bueno, falta també un altre pont ara, de la zona de Llevant. El pont del Molí de la Torre, les obres avancen bastant a poc, però en principi ja s'ha
s'hauria d'anar acabant i el que trigarà encara més serà el de Mas Clariana, que és el que està al costat aquell del és més complex, Cambrils Park. de tirar al terra. Clar, ara estem en temporada turística, s'entén que es vulguin esperar a que acabi la temporada. I després tenim els a Ponent, també. Exacte, els a Ponent que depenen, van molt lligats al tema de la Via Verda, no? Que tu has explicat en diverses notícies, i fins que no es desencalli el tema de la pugna entre els municipis sobre les condicions de manteniment de l'espai pels propers anys, els ponts de moment seguiran allí, no? No sé a veure quins plans té Adif, potser ho hauríem d'investigar a veure què volen fer, perquè és veritat que els únics que tenim ponts som Cambrils, o sigui, Mont-roig i l'Hospitalet no té res, però clar, estàvem pendents d'una reunió amb Adif als municipis, perquè hem de recordar que Mont-roig i l'Hospitalet no estaven d'acord amb les condicions que se'ls havia establert en el contracte. Cambrils sí, però Cambrils un dels objectius és dir que sí perquè tirin en terra ja aquests ponts de Ponent, que no tots van en terra, van uns quants. Però és veritat que a veure què passa, perquè també s'ha d'entendre una mica les condicions econòmiques que hi ha al darrere. També és veritat, cada municipi ha de saber el que vol assumir i no pagar per complaure amb un altre, no? En tot cas, pel que fa a la part de Ponent, a la part de Llevant, s'ha de començar a enllestir perquè han de començar les obres del tramvia en breus. És qüestió de dies, sí. Per tant, estarem atents a veure si es comença a moure, és a dir, que són unes obres molt extenses, no? Es pot començar per un punt que ja sigui més fàcil, no? Però han de començar ja, és a dir, que els ponts que queden a Llevant ja s'haurien d'anar tirant a terra. Cristina, ho anirem deixant per aquí. Moltes gràcies per haver estat en aquest primer episodi de la segona temporada. A veure aquesta temporada què ens depara. A veure què ens depara aquesta temporada. Donem ara pas a la secció Sona Cambrils, això no canvia. Cristina, una petita càpsula musical de casa nostra avui, amb cançó temàtica festiva, no sé si te la saps. A veure. Festa Major del grup cambrilenc Toquem Fusta. Vinga, som-hi. Sona Cambrils. Música feta a casa. I ara és festa major, surten diables i bastons, i els gegants amb els seus nans per fer ballar els ciutadans. I avui és 8 de setembre i ho celebrem com sempre. Anem tots cap a Cambrils, amb el Pere i la Camil, la Ferraca, tot lluint, que la festa ja és aquí. Celebrem tots plegats la festa a la ciutat, saltarem i cridarem, toquem fusta arribar. L'Armengol, la Magdalena, ballen balls de tota mena, amb el Cabo i el Marquès els fan ballar com el qui més. I els diables van cremant pels carrers tot passejant a tothom qui es fot davant. Vinga, espurnes i petards, sonen diables i timbals mentre tots anem cantant. Celebrem tots plegats la festa a la ciutat, saltarem i cridarem, toquem fusta arribat. Tiripop, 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 tiripop. El peix fresc d'aquest país és el millor que hi ha en el món. Peix, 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 peix. I si no te vols menjar, no sabràs el que és millor. Peix, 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 celebrem tots plegats la festa a la ciutat, saltarem i cridarem, toquem fusta arribar. Celebrem tots plegats la festa a la ciutat, saltarem i cridarem, toquem fusta
Cambrils s'escolta el podcast de la revista. Hola, sóc l'Edu Rull dels Xiquets de Cambrils i esperem que el dia 31 d'agost a la tarda estigueu tots a la plaça de la Vila per gaudir de la Diada Castellera de la Festa Major. Aquest any amb els Xiquets del Serrallo i Xiquets de Reus. Bones, sóc el Guillem Serrà, dels Diables Cagarrieres de Cambrils, i us animo el 7 de setembre a les 10 de la nit que vingueu a la pujada de la galera a passar-nos-ho molt bé amb xaranga, galera i caminet. Hola, cambrilencs i cambrilenques, sóc la Paula, del Vall de Bastons de Cambrils, i em fa molta il·lusió convidar-vos el 6 de setembre a les 6:30 a la plaça de la Vila. Allà iniciarem el recorregut de la 10a Festa Bastonera. Vindran colles d'arreu de Catalunya i serà un moment molt bonic de retrobaments, d'il·lusió, de força, salts i molt ball de bastons. Hola, sóc la Mar dels Vileros i us esperem a tots el 5 de setembre a la tarda vilera a partir de 5:15. Hola, sóc la Natàlia de la Colla Gegantera Tota l'Endenga. Espero que vingueu tots i totes al seguici del dia 8 al matí per gaudir dels nanos, gegants, la farnaca, la farnaqueta, els timbalers. Hola, bones! Soc el Marc Givert, del Vall Parlat de Vileros i Mariners, i us convidem a que vingueu a veure algun dels passis que farem el 8 de setembre a la Torre de Llimó. Va, veniu que riurem entre tots i totes. L'entrevista. El podcast de Revista Cambrils. Doncs ja tenim aquí la Festa Major de la Mare de Déu del Camí al tocar, i aquest any, en comptes d'entrevistar els membres d'una entitat festiva com vam fer l'any passat, hem volgut parlar amb el pregoner de les festes, el Pere Navarro. Pere, com estàs? Molt bona tarda. Molt bona tarda, bé, gràcies. I tu? Molt bé, encantat que estiguis aquí acompanyant-nos en aquest primer programa de la segona temporada del podcast de la revista Cambrils. I hem de dir que no t'entrevistem només pel protagonisme que tens enguany com a pregoner de les festes, sinó que ja teníem a la nostra llista per parlar amb tu sobre el teu vincle amb la cultura local, també sobre la teva trajectòria professional com a doctor en filologia catalana. Però, si et sembla, comencem pel tema del pregó, perquè m'agradaria saber què significa per un cambriany com tu ser pregoner de la Festa Major de la Mare de Déu del Camí. Doncs és una cosa molt grossa. En primer lloc és un honor, i potser també un reconeixement immerescut, no ho sé, però em fa molta il·lusió de fer-ho. Si és un reconeixement, ho és segur, però també et volia preguntar, la Festa Major, què significa pel Pere Navarro? Per una persona sempre vinculada a la cultura popular, a la cultura local, què és la Festa Major pel Pere Navarro? La Festa Major pel Pere Navarro és el retrobament amb la gent del seu poble, amb la cultura del seu poble, i si m'estires molt avançaré el que dirà el pregó i no ho vull avançar. Bueno, si et serveix, quan surti el programa ja s'haurà fet el pregó, és a dir, que si vols fer l'espoiler ara... La Festa de la Mare del Camí va estar a punt de desaparèixer. L'any 78, la Coral Verge del Camí, sabedora que aquell any se celebraven els 200 anys de l'acabament de les obres del santuari actual, i veient que des de l'Ajuntament d'aquell moment no s'apostava per la celebració de la Festa de la Mare del Camí, vam sortir al carrer, vam llançar una sèrie d'octavetes pel poble reclamant que aquella festa no es perdés. Clar, veure com ha evolucionat la festa amb una perspectiva de 50 anys, ser gran te dona aquesta perspectiva, bé, 47 si som exactes,
doncs és veure un canvi extraordinari. És veure com si la festa hagués sigut l'au fènix que reneix de les seves cendres. I això per mi és molt gran. Sobre això et volia preguntar precisament per aquesta evolució, no? Per cert, aprofitaré per fer una mica de spam, com diem ara, perquè vam fer un reportatge l'any passat sobre aquest any en què va estar a punt de desaparèixer la festa major, però és el que deies, no? En els últims anys s'ha fet gran i tu que has viscut aquesta trajectòria, què sents al vindre ara a una pujada a la galera, a vindre a un d'aquests actes multitudinaris, no? Que ve gent de totes les edats i que ho viu d'una manera tan... És com una mena d'al·lucinació, sense necessitat de substàncies estupefaents, al·lucines. I això em dona molt de plaer. Al principi t'he presentat com que no ets de cap entitat festiva, però això no és ben bé així, perquè tu formes part del Ball Parlat Vileros i Mariners, tot i que no ets una de les seves cares visibles, diguem-ne. Explica'ns exactament la funció que fas al Ball Parlat. Bé, en alguna ocasió sí que he sigut cara visible, perquè em fan fer coses, i sobretot els vídeos me fan fer coses, els vídeos promocionals sí que sóc cara visible. Bé, me van demanar fa 8 anys quan es va crear l'entitat per dirigir-los i vaig dir que sí. Jo durant 28 anys vaig formar part de la Vall de Dames i Vells de Tarragona i bé, a Cambrils es produïa una realitat nova dintre de la festa, que era un ball parlat que no existia, un ball parlat similar al que a Tarragona i a d'altres llocs seria el de Dames i Vells, però amb una característica pròpia cambrilenca, la de Vileros i Mariners. I com pinta la funció d'enguany? El guió ja està llest? M'imagino els assajos als últims... El guió ja fa més de 2 mesos que està llest. Potser la gent això no ho sap, que és una feina durant molts mesos per portar a terme aquesta funció. Els assajos són durant 2 mesos, durant els mesos de juliol i agost, i són 3 dies a la setmana. Assagem els dilluns, els dimecres i els dijous. Un parell d'horetes cada dia. Si multipliquem aquests 3 dies de la setmana, les 2 hores i totes les setmanes, surten moltes hores. Vull dir que el producte que pot sortir a plaça és un producte molt currat. La teva funció també és revisar que els versots estiguin milimètrics. Sí, és una mania que tinc. Són heptasíl·labs, no? Si no recordo malament, o... Són heptasíl·labs, sí. Són versos de 7 síl·labes i han de rimar. I quan no estan escrits com toca o quan no són executats oralment com toca, es nota molt. I tinc com una mena de mania. De que es faci a la perfecció, no? Sí, quan fas una cosa, la cosa hem de tendir sempre a fer-ho el millor possible. Perquè per fer una cosa que no té cap mena de sentit, ja hi ha molts grups, no dic a Cambrils, però en d'altres pobles que ho fan i la veritat fa com una miqueta de pena que no s'ocorrin. Potser sí que s'ocorren, però no són conscients que s'ha de currar una miqueta més. Potser aquesta exigència amb la llengua és el que t'ha portat a ser doctor en filologia catalana, ja fa molts anys que ho ets, i que ets professor a la Universitat Rovira i Virgili. Explica'ns com vas començar a interessar-te per la llengua quan eres jove. Doncs, encara que sembli un tòpic, jo diria que la llengua m'ha interessat de manera inconscient. Quan ets gran i reflexiones sobre aquest fet, dius, home, ja sé per què em ve tot això, ja ho explicaré, però la primera cosa que puc dir sobre l'interès per la llengua, el record que tinc és enregistrar amb un radiocasset als festivals d'Eurovisió i després transcriure jo. Ara tothom canta en anglès, abans que tothom cantava en la llengua. Cadascú la seva llengua, no? Clar, i no en tenia ni papa. Però jo escoltava i transcrivia, potser encara dec tindre guardades llibretes amb transcripcions de lletres, i en què les cantava jo, a la meva manera. Per tant, aquest interès per la variació de la llengua, el record que tinc és aquest. Però si jo faig una reflexió, penso que jo ja he nascut amb aquesta realitat. No només per l'interès per la llengua, sinó per la seva variació. Perquè, bé, a casa,
La família de la mare provenia d'Almeria i l'àvia Maria, que era la més gran que vaig conèixer de la família materna, perquè l'àvia no el vaig conèixer, va morir el mateix any que vaig néixer jo vaig néixer al setembre i ell va morir al febrer, no el vaig conèixer. Però l'àvia Maria ens parlava en andalús, en el seu andalús almeriense. A l'escola era en castellà, i era un castellà sense accent. Bé, un castellà sense accent, no hi ha cap castellà sense accent, era un castellà. Central o diguem-ne... La part de la família paterna provenia de Tivissa. Per tant, i com que els avis paterns hi havien a casa, jo sentia el català de Tivissa a casa. I al carrer, doncs, es parlava el català de Cambrils. Per tant, jo ja des del moment que vaig néixer vaig estar en contacte amb 4 realitats lingüístiques diferents. I bé, això m'ha acompanyat fins al dia d'avui. I en el temps en el que comences a estudiar a la facultat, o no sé exactament com s'estudiava el català, ho dic per desconeixement total, durant la transició, si es podia, si no es podia, si estava ben vist, mal vist... Com era estudiar el català durant la transició? No es veia de cap manera perquè no existia. Quan jo vaig estudiar als Hermanos, evidentment no hi havia català. Quan vaig anar a l'Institut de Reus, perquè a Cambrils no hi havia institut, no hi havia assignatura de català. La primera vegada que jo vaig estudiar català de manera reglada va ser a primer de carrera a la universitat. Prèviament, aquí a Cambrils es feien classes de català per adults, si no recordo malament, els dijous a la vespre, al Col·legi de les Vedrunes, i venia un capellà si no recordo malament, de Santa Coloma de Queralt a fer les classes. Allí vaig aprendre que no s'havia de dir cenicero, sinó que s'havia de dir cendrer, que no s'havia de dir cello, sinó que s'havia de dir segell, però també ens van dir que no es podia dir tindre i vindre. Al mateix sac de les incorreccions entraven aquelles formes que no eren nostres, però també hi entraven aquelles formes que sí que eren nostres. Clar, amb el pas de tot aquest temps, te n'adones que potser en aquell moment l'ensenyament de la llengua era el que era per les circumstàncies històriques que s'havien viscut, però que després l'acadèmia, vull dir l'Institut d'Estudis Catalans, fent una reflexió normal, en una societat que vol ser normal, veu que això del tindre i el vindre no és cap barbarisme, com si que ho eren cenicero i cello, i bocadillo i tants d'altres. I ara els tenim al diccionari. El tindre i el vindre són dues formes d'infinitiu que són normatives. El món ha canviat molt en aquests anys que tu has estat professor a la Universitat Rovira i Virgili. M'imagino en les facultats també, aquest món acadèmic del que ara parlaves. I quines diferències hi veus entre els estudiants, els professors, la universitat d'aleshores i d'ara? La que tu vas començar i en la que segueixes estant ara. La universitat en la que jo vaig començar era una universitat com a més humanitzada. Ara trobo que està com a més robotitzada. La universitat d'ara és una empresa, això si em sent el rector o els vicerectors també suposo que coincidireu amb mi, és una empresa de fer diners. I aquesta cura per la persona és més per la por d'una denúncia per algú que no ha complert els seus deures professionals, que no pas per dir, xiquets, estem al vostre costat, us acompanyem, fem camí amb altres fins que sou a la universitat. Quan jo vaig començar, jo recordo que jo anava com a mínim un dia a la setmana a dinar amb un professor d'una assignatura que teníem. Això avui no és massa ben vist, perquè com que hi ha tantes prevencions i això de la superioritat del professor per damunt de l'estudiant, que no s'interpreti malament, que no el vulguis manipular i no sé quantes coses més, hem construït una societat que està envoltada de cotofluix i és com estrany. La veritat és una cosa estranya.
clar, tu vas passar de ser estudiant a ser professor pràcticament directament, no? Perquè vas acabar d'estudiar, vas fer la tesi, no? I ja vas començar a fer classes. Com va ser aquesta transició? No, primer vaig fer un any a l'estranger, diríem. Sí, vaig fer un any a Valladolid fent la mili. Vaig acabar la carrera al mes de juny de l'any 81 i a l'octubre o novembre, l'octubre potser va ser, ja no recordo, me'n vaig anar a la mili. I durant tot l'any 82 vaig estar a la mili i abans d'acabar l'any 82 es van obrir 3 places a la universitat de professors perquè el Departament de Filologia Catalana s'ampliava i jo vaig accedir a una, vaig fer la sol·licitud i bé, me la van donar. Evidentment com a interí. Sí. Jo vaig començar a fer classes mentre jo vaig fer a la mili, però no consto com a donat d'alta a la universitat fins al dia 1 de gener de l'any 1983. Però abans a finals de l'any 82 jo ja feia de professor. Sí, i feies classe a gent de la teva edat, o potser una mica més joves, però més o menys, no? Bueno, com era això? Jo vaig ser professor d'estudiants que quan jo feia 5è de carrera, que llavors eren 5 anys, feien tercer. I què? Et veien amb autoritat? Et veien com un company que estàs professor? Com que era una cosa com molt més familiar que no pas ara. Sí. Jo també era una mica pardillo, les coses com siguin. Jo sabia el que sabia. Si jo hagués hagut d'aplicar en aquell moment el que sé ara, doncs potser m'haurien mirat d'una altra manera, no? Però era una facultat molt, i encara ho és, molt familiar. Parlo de lletres. Sí, un dels avantatges, no, entre anar a Barcelona a estudiar o quedar-se aquí, que sempre ens ho han dit els joves que volíem anar a la universitat, era que aquí és tot molt més proper, o tu, tot i així, veus la diferència entre que abans era encara més proper del que és ara? No, la proximitat hi és igual. El que potser ha canviat és la preparació de l'estudiant quan arriba a la universitat, que no és la mateixa que quan jo estudiava, i potser també la consciència que estar a la universitat és una mena de privilegi. Això, quan jo estudiava, era així. Ara això ha canviat, perquè com que tothom té accés, abans també tothom tenia accés, però potser no hi havia la visió que hi ha ara. Ara potser falta més mà d'obra, més formació professional, que no pas gent que es dediqui a estudis universitaris. Però tothom va cap a la universitat, no sé per què. Com a professor treballes amb gent jove i com a filòleg m'imagino que et deu neguitejar la situació del català o no, ara ens ho expliques, però jo et volia preguntar especialment per la situació del català entre el jovent que t'arriba o en general, la gent que estudia o no estudia a la universitat. Com ho veus? La gent que jo tinc com a estudiants, evidentment, entre ells tots parlen en català, perquè fan filologia catalana. Tot i que, quan érem a la Imperial Tàrraco, que ja parlo de fa anys, vaig tindre 2 estudiants que entre elles es parlaven en castellà. I això xocava. I els companys del curs m'ho deien: ostres, fan filologia catalana i entre elles es parlen en castellà. Dic, jo no les he sentit mai parlar en castellà entre elles, no? I un dia, sense que jo fos conscient que estaven a prop meu, sí que les vaig sentir parlar en castellà, i els hi vaig dir, xiquetes, esteu fent filologia catalana, dic, si en lloc de fer catalana féssiu anglesa, segurament que entre vosaltres, encara que no fóssiu angleses de primera llengua, practicaríeu la llengua que esteu estudiant. Doncs més si és la vostra de cada dia, no? Va ser una cosa curiosa. I ja et dic, jo amb els meus no et puc dir una altra cosa perquè és la llengua vehicular de les assignatures i la d'ells normalment. La resta, en una societat globalitzada com la nostra, cadascú pot utilitzar la llengua que ell cregui que li és més confortable i més adient en aquell moment.
El teu camp d'estudi, concretament, dins de la filologia, és la dels dialectes, la dialectologia. Què és el que et crida l'atenció dels parlars d'aquell lloc, d'aquell poble, d'aquella zona? Què és el que et crida l'atenció? Doncs m'ha cridat l'atenció el fet que, tot i que hi ha diversitat, aquesta diversitat no implica que tu no et puguis entendre amb l'altra persona. M'agrada la diversitat. També segurament el fet que m'agradi la diversitat és perquè jo sóc una persona dissident, d'entrada. I com que jo he viscut aquesta diversitat no perquè jo l'hagi buscat, sinó perquè me l'han fet veure els altres, m'he convertit en una mena de protector de la diversitat. De les particularitats de cadascú. Sí. De fet, un dels teus treballs més destacats, n'has fet un munt i no ficarem aquí a dir la llista de tots els treballs en els que has participat, però el llibre El parlar de Cambrils és un que ens afecta a nosaltres directament, a naltros directament, millor dit, no? En comptes de nosaltres naltros. El parlar de Cambrils s'ha anat perdent amb el temps, se conserven encara alguns trets característics i per què sí i per què no alguns i alguns altres no? Comencem pel número 1. El parlar de Cambrils arriba en un moment en què jo ja he fet d'altres treballs de descripció de parlars d'altres territoris de prop de casa, i és com una mena de deure que jo tenia amb el meu poble. Feia molts anys, amb el Josep Lluís Savall, que el se'l sigui, ens havien proposat de fer aquest treball conjuntament. Un mariner i un vilero, els dos havien fet filologia catalana, ell era a la universitat ens vam trobar, i ell estava per un curs damunt meu, i sempre ho deia, Pep Lluís, hem de fer la descripció del parlar de Cambrils, un mariner i un vilero, perquè aquí a Cambrils els hermanos anàvem a la mateixa classe. I sempre hi havia la pugna a veure qui treia millor nota, si un mariner o un vilero, si ell o jo. I a la universitat aquesta diríem, pugna ja havia desaparegut, ja érem grans, no? Però va tindre la mala sort el Pep Lluís de marxar abans d'hora. I uns companys de Tarragona que li van dedicar un llibre d'homenatge me van demanar si jo hi volia col·laborar. I clar, tots els que hi col·laboraven eren de literatura. Perdó. I jo era de llengua, i els hi vaig dir, tots sou de literatura, i jo de llengua potser cantarà com una almeja el que jo escriuré. No, tu escriu el que vulguis. Llavors, com que el Pep Lluís, la seva tesi de llicenciatura l'havia fet sobre el vocabulari dels pescadors de Cambrils, les parts de les barques, els estris de pesca, etc. Les espècies animals, no? També... No? Això no? Això és el que faltava al vocabulari dels pescadors. I vaig pensar, doncs això és el que jo faré. I va ser quan vaig fer un treball sobre els noms dels peixos, dels pescadors de Cambrils, i aquella va ser la meva aportació al llibre d'homenatge al Pep Lluís. I com que ja havia començat a fer treball de camp amb els noms dels peixos, vaig dir, doncs ara és el moment, si no ho faig ara no ho faré. I va ser així. El llibre està dedicat a ell. Sí. I a més, hi ha una part del llibre que és aquesta tesina que ell va fer. Jo li vaig demanar permís a son pare, perquè com que el llibre havia de ser dels dos, si aquesta part que ja estava publicada es podia publicar conjuntament amb tot el treball sencer, i així va ser. I en aquest llibre reculls una barbaritat d'informació sobre el parlar de Cambrils. Bé, ara jo no recordo els informants que hi ha, no sé si tu has tingut la... Vaja, he vist la llista i no sé si n'hi ha 52 o 53, una cinquantena. Una quantitat interessant i una quantitat interessant d'expressions, paraules, pronúncies, no? del parlar de Cambrils, que tot i que potser avui en dia no es fa servir tant, s'ha d'entendre, s'ha de conèixer i s'ha d'intentar mantenir, no? S'ha d'intentar mantindre, s'ha de mantindre si la gent ho vol. Exacte. Si la gent no ho vol,
tu pots renunciar a allò que tu tens. Jo sempre dic, la llengua és un patrimoni que tu has heretat de ton pare, de ta mare, de tons avis, dels veïns, i tu, d'aquest patrimoni, en pots renunciar. Tu vols deixar de ser tu mateix i ser una altra persona? Tu vols deixar de ser l'Andreu i ser una altra persona? Hi ha gent que ho fa. I s'ha de respectar que això sigui així. Però també penso que s'ha de respectar que la persona que vol continuar sent qui és, ho pugui ser, sense que ningú li digui que no està bé ser com és. I què podem fer les persones que volem seguir sent nosaltres mateixos? Doncs, per exemple, els restauradors de Cambrils, a les seves cartes, poden posar Gadagang en lloc d'Escamarlà. I si hi ha algun comensal que pregunta què és un Gadagang? Doncs llavors se li explica el que és un Gadagang. Però hi ha algunes altres paraules que potser no diem com toca i que sí que són normatives? A veure, hi ha paraules que són d'ús habitual i unes altres que no són tan habituals. Per exemple, avui, com que la canalla ja no juga a terra quan plou, ja no pot veure les tartànyeres. Sí? La paraula tartànyera, que és el que fa referència al cuc de terra, doncs ja no hi estem habituats, però sí que hi ha o per exemple, l'eufàgima. Ara s'ha posat de moda de dir alfàbrega, o pesto directament amb l'italià. La nostra forma autòctona és eufàgima, una paraula que sona molt bé. Però n'hi ha d'altres que sí que són d'ús habitual, com per exemple joguet o moixó. Pensem que joguet sona massa a juguete i pensem que és un castellanisme i el canviem per joguina. No cal canviar-el per joguina. A Figueres tenen el Museu del Joguet i són de Girona. De Girona. Per tant, si els gironins poden dir joguet, per què a Cambrils no? O moixó. Ara la canalla ja no diu moixó, només diu ocells. Tant la paraula joguet com la paraula moixó surten al diccionari. Normatiu. Per tant, si són formes normatives i són pròpies nostres, no tindríem per què renunciar. Aquí penso que l'escola podria fer molt més del que està fent. I els mitjans de comunicació també tenim una responsabilitat pel que fa a transmetre el missatge. No sé si la revista Cambrils ho fa suficientment bé o se'ns pot fer alguna crítica. La revista Cambrils, de normal, segueix els paràmetres cambrilencs normatius quan toca, però de vegades es desmarxa una mica. Doncs, doctor Pere Navarro, en Filologia Catalana, ho deixarem aquí. Això de doctor, tornem al doctor. T'ho he de dir perquè és el teu títol, Pere. Bueno, deixa'm explicar-te una anècdota. Anècdota. Fa molts anys teníem un conserge a la universitat que em tenia martiritzat. Cada matí quan arribava, doctor Navarro, doctor Navarro, doctor Navarro. I jo li deia, Antoni, me pots dir Pere? No, és que m'obliguen a que et digui doctor. Dic, doncs jo et desobligo que em diguis doctor. I no hi havia manera, i vaig pensar, això ho hem de tallar d'alguna manera o altra. I un dia arribo i em diu, bon dia doctor Navarro, i mira, me va sortir de l'ànima. Dic, bon dia subaltern Antoni. I va quedar molt parat, no? Dic, tu treballes de subaltern aquí, no que sí? Diu, sí. Dic, t'agrada que et diguin subaltern? Diu, no. Dic, doncs em diguis doctor. I es va acabar. Doncs et presentarem, si vols, com a pregoner de la Festa Major de la Mare de Déu del Camí. Millor. Així, millor, no? Doncs sí. Aquí ho deixem. Moltes gràcies, Pere Navarro, per haver vingut al primer programa de la temporada del podcast de la revista. Gràcies a vosaltres. Aquí la part de l'entrevista i encararem ja la part final del programa amb l'agenda cultural i social de les pròximes setmanes. Som-hi! Agenda cultural en clau cambrilenca. I tancarem el programa repassant l'agenda cultural i social d'aquestes properes setmanes. En el marc de la Festa Major, els més petits podran descobrir els elements del seguici festiu el 3 de setembre a la tarda al Parc del Pinaret, on les entitats faran una demostració oberta dels seus elements. El 5 de setembre, a partir de 5:15, tarda vilera amb activitats i animació infantil a la Torre del Llimó. L'endemà, el dissabte 6, segona edició de la Rierada, competició de jocs tradicionals entre vileros i mariners al migdia a la plaça Mossèn Batalla. I el dia següent, diumenge 7, inauguració de la Casa de la Festa a partir de 11:15.
Fora de la programació de la Festa Major, destaquem l'acte solidari Deixa't prendre el pèl, que tindrà lloc el diumenge 14 de setembre pel matí al passeig de Miramar, on professionals de barberia, perruqueria i estètica oferiran diferents serveis amb l'objectiu de recaptar fons en benefici de l'Associació de Familiars d'Alzheimer Costa Daurada. La informació d'aquest i de tots els actes que hem comentat i de tots els altres que tenen lloc a Cambrils la podreu trobar a l'agenda de revistacambrils.cat i nosaltres deixem aquí el primer programa de la segona temporada, esperem que l'hagueu gaudit. Recordeu que el podcast no seria possible sense el suport dels subscriptors de la publicació, us ho podeu fer per només 40 euros l'any, enviant un mail a revistacambrils@revistacambrils.cat o venint al nostre local. Espereu que hagueu gaudit del programa, tornem a principis del mes d'octubre amb més informació i entreteniment en clau local. Us han parlat Cristina Sierra i Andreu Dalmau des de l'Eclèctic Estudi. Moltes gràcies i fins la propera. Adeu!